Este és l'aspecte d'un mock amb la plantilla de la universitat fet amb l'eina Course Builder de Google. Com veieu, té la introducció, el títol i els apartats a què poden accedir els usuaris. Després tenim un vídeo de presentació i la possibilitat de registrar-vos. En la part inferior, on indica calendari, en realitat el que teniu és una llista de les unitats. Este bloc està per fer encara, que és el que faríeu vosaltres. Per tant, la primera cosa és iniciar la sessió amb el vostre compte de Gmail, que això sí que ho heu de tindre. I ja estem dins. Estem dins perquè ens veiem amb el nostre correu electrònic i apareix l'opció de tancar la sessió. Per a incorporar informació, gestionar tot el mock, hem d'anar a Dashboard, Tauler o altres maneres de dir-ho, que seria esta. I així tenim diverses possibilitats. En diversos vídeos anirem veient què es pot fer en cada un dels apartats, però ara el que vos indicarem és què es pot tocar i què és el que no es pot tocar. Doncs mireu, es pot tocar Outline. En la part d'assets només podeu tocar fins on diu fulls d'estil. Això ja no ho podeu tocar, ni d'ací cap avall res de res. La part que podríeu tocar o manipular és esta. Settings no la podeu tocar, Analytics no la podeu tocar i Peer Review la podeu tocar sempre que creeu activitats de correcció entre parells, que és la idea. Per tant, en els vídeos següents el que farem és anar veient com funciona cada una d'aquestes opcions de les que podeu tocar, Outline, Assets i Peer Review, i intentarem donar una forma inicial a un mock.